3, està passant, és un quart de nou i estem en directe a TV3. Bona nit, Queco. Bona nit, Natza. Avui, 9 d'abril de l'any 2024, Iñaki Urdangarín acaba la seva condemna a la presó. Inaudit el que acaba de passar, eh? Però, bueno. Sí, massa inaudit pel meu gust. Jo me n'alegro molt per l'Iñaki, en sèrio. Avui podrà sortir a celebrar-ho amb el Froilán, per exemple, que també és un bon plan. És un bon plan. Urdangarín ha estat 5 anys i 10 mesos a la presó, tot i que el 2021 el jutge va atorgar-li un permís per acabar de complir la condemna a casa de la seva mare. Ah, però bueno, però això no és una condemna ni res, això és un regal, perdoneu. Bueno. A veure quina presó et diuen carinyo i et fan croquetes. Bueno, no totes les mares fan croquetes, eh? Però et diuen carinyo. Això és possible. Això sí. Sí. Recordem que l'exduc de Palma i exmarit de la infanta Cristina va ser condemnat pel cas Nos per malversació, prevaricació, frau, delictes fiscals i tràfic d'influència. En canvi, ningú el va condemnar pel delicte més greu de tots: signar els mails com el duque empalmado. Ara, el pobre Iñaki actualment... Bueno. Jo li dic pobre Iñaki, tot no, junt. Jo no. Hashtag pobre Iñaki. Pateix perquè diu que ningú li vol donar feina. Pues no s'entén aquest patiment perquè venint de la família real el que s'acostuma a fer és cobrar sense treballar. Però ell s'ha reinsertat a la societat. I jo crec, honestament, que se li ha de donar una oportunitat. I de fet, l'he fitxat. O sigui, jo et vaig dir que no estava d'acord amb això. Sí, ja parlarem. L'he fitxat de guionista. Sèrio, està de bo. De guionista. Home, va fer aquell acudit del duque empalmado. Justament. Taules en té, i a veure, amb el seu historial... Em feia una mica de por que... Però he trobat la manera de posar-lo a prova. Bueno, Iñaki, doncs res. Aquest serà el teu nou lloc de treball, eh? Hòstia, aquest salt. Pantalla, teclat... Bueno, ja saps, no? T'asseus aquí i escrius coses, gracioses, sí, tal. I si necessites res, m'avises. Gràcies. Vinga, adiós. I què, com ha anat el primer dia amb l'Urdangarín? Molt bé, molt majo, un tio fantàstic. Mira, fins i tot l'he posat una mica a prova, perquè ja saps que tal, i li he deixat aquests 50 euros damunt la taula. Ni els ha tocat, ni els ha tocat, és un tio íntegre. Escolta, una cosa, t'ha deixat els 50 euros, però t'ha fotut tota la resta. Cony, però com s'ho ha fet? Bueno, escolta, almenys t'ha deixat 50 euros, ara podràs comprar-te uns pantalons. Política ha estat un dia intens amb entrevistes a Puigdemont i Aragonès. L'actual president de Catalunya ha defensat la seva predisposició a negociar amb el govern espanyol. Jo fa 10 mesos defensava la negociació i avui la defenso i d'aquí 10 mesos la seguiré defensant. Altres lideratges fa 10 mesos deien que negociar era trair el país. Altres lideratges vol dir Carles Puigdemont. Perdoni, que no m'he sentit bé. Altres lideratges vol dir Carles Puigdemont, president. És un exemple, sí. És l'exemple. És un dels exemples. Clar, Puigdemont és un dels exemples. N'hi ha molts més que fa 10 mesos criticaven la negociació i ara negocien, com per exemple... Sí, home, com per exemple altres lideratges. Sí, home, hòstia, ajuda sí, en Queco, sí, home, allò. Doncs, sí. Cony, altres lideratges. Bueno, aquest l'acabo de dir jo, eh? Altres exemples, vull dir... Com per exemple? Altres lideratges. És que sí, home... Bueno, una cosa, per si encara hi ha algú que estigui dubtant, Aragonès es referia únicament a Puigdemont. Com? No fotis! Sí, sí. Potser creu que si el menciona li pot aparèixer com Voldemort a Harry Potter. Ah, no sí. Sé.
Justament, l'innombrable ha parlat sobre el seu retorn a Catalunya. El retorn que hem estat treballant, jo no em podria perdonar que el posés al servei, inclús del meu partit, de dir, va, vaig a fer l'aparició magistral al míting final a Barcelona. Jo no ho faré, jo... Sí, vostè només tornarà a Catalunya el dia del debat d'investidura. Efectivament. Ho ha deixat clar. Puigdemont tornarà pel debat d'investidura. No el podrem veure abans, com una núvia el dia del casament. Porta mala sort, però no se sap per qui. D'acord, ha dit ja quin dia tornarà, però segur que hi ha alguna sorpresa. És que jo em nego a pensar que després de 7 anys fora no ha preparat una entrada espectacular, no sé, saltant paracaigudes, o sortir d'un pastís, o no, millor, sortir d'un musclo, eh? Aquí, eh? Com una Venus belga. No sé jo. Puigdemont també ha anunciat que si no és president no farà de cap de l'oposició i deixarà la política activa. Queda clar que per ell l'important no és participar. En l'entrevista, Puigdemont també ha parlat de com afronta la campanya electoral, tenint en compte que només la farà des de la Catalunya Nord. Innovarem. Serà una campanya que no hi haurà pantalles. En fi, suposo que aquesta setmana ja desvetllarem alguns detalls, però tenim ganes d'innovar i d'aproximar-nos molt a la gent. A veure, Puigdemont vol aproximar-se a la gent però sense fer servir pantalles? Ja em diràs com vol fer això. A mi l'única solució que se m'acut és que en els mítings de juny treguin aquest nino inflable de Puigdemont, no? Per cert, Puigdemont no només vol innovar la campanya, també en els debats. Ha demanat que el debat electoral de TV3 i Catalunya Ràdio se celebri a Perpinyà per poder-hi participar. On, de Perpinyà? A la reserva africana que hi ha a prop? Mira, no estaria malament. Seria una bona innovació, interessant. I que el temps el controlin un grup de lleons, eh? I si es passen, els devoren. En fi, només Esquerra i Comuns han acceptat la proposta. PSC, PP i Ciutadans l'han rebutjada. Per cert, ahir Ciutadans va presentar el seu cartell de campanya. Es diu, l'eslògan és, aquest que tenim aquí, Deténlos. Fixeu-vos que és en segona persona, eh? Deténlos, tu, deténlos. Perquè ells ja assumeixen que no seran al Parlament. I ho hauràs de fer tu, eh? Jo? Ho hauré de fer jo? No, val. El mateix partit ha anunciat que és un cartell fet amb intel·ligència artificial. Suposo que perquè el partit ja no queden persones ni intel·ligència. De fet, Carrizosa, quan ha vist el cartell, ha preguntat si la intel·ligència artificial també podria generar votants. Sí, i li han dit que no, que això de crear votants només ho fan les monges de les residències de gent gran, el dia de les eleccions. El PSC també ha presentat cartell i eslògan. És aquest que tenim aquí, unir i servir. Eh? Aquí tenim el Salvador Illa, que entre lo de servir i aquesta pose d'esperar que li posin carta al Blackjack, jo crec que Illa continua obsessionat amb el Hard Rock. A mi, unir i servir, més que el lema del PSC, em sona a lema de Tinder de la Guàrdia Civil. Sí, sí. Unir i servir! Avui també és notícia que el govern de Pedro Sánchez ha eliminat els visats d'or, o en castellà, Golden Visa. Una mesura que permetia aconseguir la residència espanyola a tots aquells estrangers que compressin immobles de com a mínim 500.000 d'euros. De fet, li van dir Golden Visa perquè Classistes de Merda Visa era massa llarg. I no, i a la targeta no, no hi cap, sí, això. No, si no et deixen posar, ja ni el nom sencer. És molt llarg. Aquesta mesura la va posar en marxa el govern de Rajoy, eh? Us en recordeu, fa molts anys. A ells no se'ls pot acusar de discriminar pel color, perquè el PP... els diners els acceptaven del color que fos, fins i tot negre, m'entens? Sí, sobretot negre. Bé, a partir d'avui, doncs, s'han acabat els privilegis. Aquí no podrà venir cap milionari més. Oh! Oh!
És que és tristíssim. Quin greu, eh? Molt greu. S'hauran de podrir a les Seychelles o a les Bahamas o a les Illes Caimán. Una vida que no... Us foteu, rics. I ara acabem amb imatges de l'eclipsi d'ahir que passaran a la història. Ara mateix és el moment exacte d'aquest anell en què el sol el comencem a tornar a veure a través de les ulleres. Per tant, vol dir que ja deuen haver passat gairebé aquests 3 minuts que veiem des d'aquí i que ara començarem a veure tot el procés de destapar-ho. Estem... Com veieu, ja està per fer de dia. Estem veient exacte el canvi. El canvi de la il·luminació és brutal i molt ràpida, no? Potser a Catalunya no vam tenir eclipsi, però tenim una cosa molt millor. La Lídia Heredia veient l'eclipsi en directe. No, no rigueu, perquè jo quan estigui trista em posaré aquestes imatges. O sigui, cada dia. Després de veure aquesta connexió, la NASA... No la NASA, eh? No, la NASA ja està parlant d'un nou tipus d'eclipsi. Es diu l'eclipsi Heredia. Cobreix el sol i la lluna amb tones d'entusiasme. Precisament un treballador de la NASA també ha deixat imatges històriques per Catalunya. Quan en un jardín d'amor neix una divina flor, d'una ro-ro-ro, d'una sa-sa-sa, d'una ro, d'una sa, d'una rosa bella, fecunda i punceia. Perdoneu, eh? És que és molt emocionant. És un senyor de la NASA cantant el desembre congelat, eh? Ni tan sols sembla una Nadala, eh? Vull dir... I no és la millor Nadala que tenim, diem, tampoc, eh? A veure, un americà ha dit fecunda i punzella. Sí, a mi, una mica més, m'explota el cap, eh, també. No, no, jo ja em fecunda, ja. O sigui, que un dels efectes de veure un eclipsi solar és cantar Nadales masclistes i parlar català. Sí. Només cal això perquè la gent es posi a parlar català, tinc bones notícies, amics. Apunteu, el 12 d'agost del 26, és aquí d'aquí 2 anys, hi haurà un eclipsi solar total a Catalunya. Això vol dir que d'aquí 2 anys potser podem veure un fenomen espectacular i únic. Els barcelonins parlant català! Un altre efecte de l'eclipsi d'ahir és que als Estats Units, a Google, es va disparar la pregunta per què em fan mal els ulls, i Google et responia potser ha volgut dir per què sóc imbècil? Sí, realment, és que és una pregunta absurda. És com preguntar per què tinc diarrea després de menjar un kebab, per exemple. O, no ho sé, per què necessito un cafè i una transfusió de sang després de veure un discurs de Salvador Illa? Doncs això és el que està passant. Moltes gràcies. Ets dels que mira el mòbil i la tele alhora? Vine de Pública l'està passant i podràs mirar el mòbil a la tele. Ah, i de pas, podràs endur-te algun regal. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. Ha arribat el moment de posar-nos al dia de l'actualitat esportiva i ho fem amb en Magí! Molt bé, bon vespre. Has fet així? He fet així. Sí, he fet així, eh? És un cor. Ja, pots fer així, que és el cor coreà. Sí, sí, sí. O així, no, no, és que no és un cor. M'ho ha semblat que fes així, però he pensat que perquè no. Perquè el públic l'ha aplaudit i ell vol demostrar el seu amor. Davant, Magí. Sí, comencem parlant de futbol, l'esport que no acabarà amb el racisme, però com a mínim ha aconseguit que els quillos es depilin les celles, que és un pas ja... Era l'objectiu previ acabar amb el racisme. Sí, després d'això ve el racisme. Demà el Barça afronta el partit més important de la temporada, els quarts de finals de Champions contra el PSG. Ah, sí. L'anada... Ah, sí.
sento això... recordar-t'ho... No, no, això cal tenir-ho present. Cal tenir-ho present. L'anada juga a París. Paris, la ciutat de la llum. Paris. De les boulangeries. Oui, oui. I de la gent que parla amb la boca així molt petit. Sí, diuen le Barça. Le Barça. Ja està, ja ho ha acabat. Sí. De cara al duel, almenys a dia d'avui, el Barça no podrà comptar amb De Jong ni Pedri. Vaja. Tots dos lesionats, em sap greu. Qui és qui? Ara t'explico qui són. Segueix. Sí, són dos germans. Ah, són germans. Es van separar de petits. Hòstia, van separar molt fortament, eh? Sí, sí, sí. Bueno, eren de pares, de pare i mare diferents. De pare i mare diferents. Sí, exacte. Pare i mare diferents. Doncs això almenys fins a dia d'avui. Demà, qui sap, demà potser doncs, sí que estan sants o estan morts, perquè la vida és així, eh? Sí. Un dia estàs... Bueno, però tampoc cal posar-se... No, però té raó. Avui estem aquí, demà estem allà, eh? Exacte. Jo amb això... Exacte. Sí, sí. Tampoc no podrà comptar el Barça amb Dembélé perquè va ser traspassat. Hòstia, aquest sí que s'ha mort. No, traspassat de que ells el van vendre justament al Paris Saint-Germain. Ah, el Barça. O sigui, jugarà, era del Barça i jugarà amb els que juguen demà a París. Però és un tio que no és, diguéssim, el misto més brillant de la capsa. Llavors jo crec que al túnel de vestidors, si li fem el lío, si li diem... Ah! Usman, què passa, tio? Que ets col·lega... Rotllo... si l'enredem, no? L'enreda. La idea és que Dembélé marqui un gol a favor del Barça. Exacte. Cosa que no feia quan estava aquí. Diguem. Exacte. Val. Per què no, no? I finalment el Barça tampoc no podrà comptar amb Kubala, també traspassat. En aquest cas, però de fa més temps. A l'All-Stars. A l'All-Stars, exacte. Sí. Des d'aquí desitgem tota la sort a l'equip de Xavi, perquè és probable que la necessiti bastant. Mentrestant, aquí a Barcelona... Però molt, eh? Molt. Tones de sort. Aquí a Barcelona continuen els treballs de remodelació del nou estadi del Barça i us porto el que jo crec que és una petita joia. És que hi ha moltes petites joies en el món. Al final, igual, n'hi ha massa, de petites joies. Sí. No vols joies. Tampoc. El concepte petita. Porta'ns una joia. Ja veuràs. Ja em diràs tu si és una joia o no. És un xaval que està retransmetent les obres del Camp Nou. El Camp Nou aquest que estan fent, com es dirà? Nou Camp Nou? Camp Nou? O Camp Nou? No. No, Camp Nou. Camp Nou. Si és nou, ja es deia Camp Nou, ja no serà... O sigui, és el... Camp Nou. New Camp Nou. Nou. New? No. Nou. Camp Nou. Novíssim. Camp Nou, novíssim. Tots aquests noms. I Spotify. Doncs aquest xaval està pràcticament cada dia retransmetent les obres del Camp Nou per TikTok. En sèrio? Tradició i modernitat aquí, donant-se la mà, no? Veiem un exemple d'un vídeo. Què passa, Camp Nouers? Com estem? Com? Vinga, va, anem amb el resum, que estem a dilluns i comencem la setmana amb les coses que vam fer dissabte. Veiem que tota aquesta zona d'aquí l'han formigonat, d'acord? Estàvem formigonant-la el dissabte. Dissabte vam fer molta feina, perquè com aquí també veiem, han anat col·locant aquests pilars. Veiem tots els panells encofrats que estan col·locant per fer el que serà la planta zero. O sigui, llenguatge d'obra d'encofrat, bueno, el formigonat... Llenguatge d'obra, perdona, ha començat dient Camp Nouers. Què passa, Camp Nouers? Sí. També m'agrada el to, eh? Sí. El to és molt d'esports, eh? Sí. Un dissabte vam fer molta feina. Ens han cofrat. Aquí estem encofrant. Sí. Atenció, que arriba la capatassa. Fitxatge nou als paletes del Camp Nou. Exacte, és com donar molta emoció a una cosa molt estàtica, que són unes obres. Sí. Molt a poc a poc, lentes, no? Estàtic, lent, vull dir, no hi ha ritme. Doncs aquest... Aquí mil anys, aquí mil anys, sí, aquestes això, imatges potser tenen un valor... Ara no. Aquest noi, doncs, això ho ha fet mínim 235 vegades més. No. Wow. Té 235 vídeos tots d'obres del Camp Nou. Això estem parlant d'una addicció. O d'una professió, pràcticament. D'una dedicació, una vocació. Una addicció. Jo diria una addicció. Porta seguint les obres del Camp Nou des de l'agost, que és poc després que comencessin. I no només de dia, perquè, atenció... Què passa, Camp Nouers? Oi? Silencio, que és de nit. I mireu com es veu la movida de nit. I no es veu, però a la grua que hi ha aquí, li hem fotut ja una merda a dalt. Hi ha la merda, sí. Vale. Bona nit i bon dia a tothom. En què quedem, no? Bona nit i bon dia a tothom. En què quedem? Hola i adéu. Pel que va amb els horaris canviats. Clar, sí. Per si el voleu seguir, el compte es diu Camp Nou Now,
Si us fa il·lusió, seguiu-lo, perquè realment és divertit. A mi m'ha portat això a plantejar-me una pregunta. A veure. No m'esperava que fos tan forta, la pregunta. El meu cap era una pregunta més fluixa. Una pregunta per espantar-nos. Sí. Sí, sí. La pregunta és, exacte, són els joves els nous vells? Podré... La meva opinió és que sí. Són els joves els... Els nous vells. Ah, perquè, home, en el sentit de les obres... Per exemple, hi ha diversos punts. El punt número 1 que demostra que els joves són els nous vells és justament aquest, no? Que hem de veure. Passió per les obres, passió per la Monfrat, passió per les capatàs. És a dir, aquesta pulsió molt de tercera edat de veure gent treballant i criticar-los mentre tu t'estàs rascant el que vindria a ser la cardolla. No? Punt número 2 que demostraria que els joves són els nous vells, que és la cadires còmodes. Fascinació per les cadires còmodes. Els joves, la cadira de gamer, que ja hem comentat alguna vegada, aquesta cadira lletja, econòmica. Horrorosa. Còmoda, no? Mm. I la gent gran, doncs, el que és la butaca, que normalment amb forats de cendra de pipa, coses d'aquestes, no? Totes dues cadires d'aquestes tan còmodes que et costa aixecar-te, no? Que els passa tant als joves com als gamers, com als vells, no? Que han de fer aquest so de... No, per poder aixecar-te. És un accessori molt important per ells. Punt número 3, que demostraria que els joves són els nous vells, tots dos col·lectius, per sortir de casa, prenen moltes pastilles. Val? No les mateixes. No les mateixes. No hi ha mares dient-li a la gent gran vigila que et posaran la pastilla pel cintró en el got quan et giris. No? Vigila que el casal no et fotin algú. Sí. No, és que si passa, diuen tant de bo, no? Clar, hi hauria cues per entrar. No? Per tant, demostrat, els joves són els nous vells. Parlem ara de... canviant de tema, parlem de bàsquetbol, de bàsquet. L'esport que es va crear per integrar a la societat persones amb gegantisme i pèls a l'esquena. I s'ha aconseguit, finalment. Notícia del prestigiós diari internacional Regió 7, que diu la penya destitueix l'entrenador Carles Duran. Que és aquest que està a la foto fent. Per què? La penya és el Joventut de Badalona. Per si... Ho sabem. Però que quedi clar que no és com la penya ha decidit això. Bueno, també... Com és penya que s'ajunta per penya, ja. Fer penya fora gent. Decidit. Sí, no t'entenc. Com a París, no t'entenc, Lluís XVI, que la penya va dir, anem a decapitar Lluís XVI. No és aquest tipus. Doncs és això. Duran va arribar a la penya com a revulsiu i marxa per, també diuen, revolucionar, si és que aquest verb existeix, que no ho sé. El substitut de Duran serà, fins ara, el seu segon entrenador, Dani Miret, que no és aquest de la foto. He posat una foto perquè a la tele tu has de posar fotos tot el rato, si no la gent desconnecta, no? Però si no és aquest senyor, per què poses la foto? Això què és? He agafat la web, hi ha una web que genera imatges per intel·ligència artificial de persones que no existeixen, i aquest senyor no existeix, llavors no es pot enfadar ningú. Segur que no existeix, Magí? L'he fet amb la web, aquesta. És que jo veig un senyor allà que és igual que el de la foto, jo diria que és aquell senyor. Ostres, però si és ell, és veritat. Segona fila. Però si és el senyor... A veure, podem comparar... Magí... Mira! Sí, és que és ell. Vostè no existeix, ho sap que no existeix o no? Li han dit avui que no existeix? I el bé que està sense existir. Escolta, Magí, ho hem de deixar aquí, perquè hem de connectar amb un senyor que no existeix. El que hem de fer ara... Moltes gràcies. Aplaudim pel senyor que no existeix. El que hem de fer ara és connectar amb els serveis informatius d'aquesta casa. Toni Cruanyes, bona nit. Bona nit. Avui explicarem la notícia política del dia, que és que Carles Puigdemont i Pere Aragonès han entrat ja de ple en campanya electoral. Tots dos aposten per refer ponts entre els independentistes, però això després del 12M. Puigdemont diu que no es mantindrà al Parlament si no surt escollit president de la Generalitat i Pere Aragonès l'acusat de personalista. També al Telenotícies veurem els nous eslògans i fins i tot els cartells del PSC o del PP, per exemple. I també el Tribunal Constitucional, a petició del govern espanyol, ha suspès la iniciativa legislativa popular per demanar que el Parlament de Catalunya proclami la independència. En canvi, al Congrés, tots els partits menys Vox sí que han acceptat tramitar una ILP per regularitzar 500.000 de persones en situació irregular a Espanya. Seria molt important si aquesta ILP tirés finalment endavant. 500.000 de persones sense papers podrien regularitzar la seva situació.
milió de persones que volen ser independents. No? Ara m'he fet una mica d'embolic amb això de la independència i amb això... Entre una notícia i l'altra. Tot lo de, Toni, tot lo dels eslògans, fotos, ja ho hem dit, ho dic per si voleu parlar d'una altra cosa. No, o si ho dic, si, vol, si voleu us passem el guió i així aprofiteu una mica la feina que ja hem però fet. Però segur que ho heu fet amb cunyeta i així no, vosaltres. No, no, una cosa rigorosa. En riure sols. Contrari. La gent riu perquè la política fa riure una mica, però... La cunyeta és el de la notícia, Toni. Sí, sí, sí. Molt bé, doncs ja us explicarem un eclipsi, que veig que us agrada més. Sí, sí, per favor, eclipsi. Sí, sí, posa tu, Toni, cada dia posa un eclipsi. Escolta, et veiem d'aquí res i nosaltres tornem de seguida amb en Peyu. Si estàs cansat d'esperar i a sobre que no t'atenguin bé, pren Vera, fibra i mòbil de veritat. Gaire palla, que això fa estornuda. És veritat, hi ha gent que és al·lèrgica. Sí, la... jo. Sí? Sóc ets al·lèrgica? La... Sí? Bueno, si fas, comences sí? A fer... No, home, no em toqueu la pena. Va, per favor, que és un pati d'escola, això. Mira, sí, una mica què dius? Sí, una què mica. Estic una mica decebut amb la societat en general. Oh, carai, hòstia, Peyu, aquest... ja, doncs ja espera que d'aquí 15 dies comença la campanya electoral, eh? Vull dir... Mira, estic una mica decebut i enfadat perquè aquesta setmana, bueno, s'han atacat dues de les zones de Catalunya que més estimo. Un robatori i un acte vandàlic en dos llocs on em pensava que mai hi veuria una cosa d'aquestes, no? I porto males notícies. No, no pot ser sempre divertimento, aquestes. No, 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 ja s'entén, ja si passen aquestes coses s'han de comentar. Són els dos llocs de Catalunya que probablement ocupen més espai dins el meu cor i on hi ha passat notícies que em pensava que només passaven en llocs com Barcelona o puestos d'aquests. Bueno. Hòstia, Peyu, però explica què ha passat. Tu. Ha passat això, m'han canviat la meva Catalunya, Queco. Vaig anar a dormir pensant que encara hi havia esperança i bueno, la duresa de la realitat és el que m'ha despertat aquest dematí. La primera mala notícia ha passat a Osona, la meva comarca, sí. I la segona, que encara és pitjor que la primera, ha passat a Cabassers, al Priorat. Però un moment, un moment. Tu tens família a Cabassers o què cony passa? No, no tinc surt ningú. Cada però... setmana. Bueno, que fa 4 anys que parlo de Cabassers, aquest programa. M'ho estimo una mica sí, sí. Com si fos el meu poble. La veritat és que no hi he anat mai, no sé ni on tec. No, però... no t'hi han convidat? No, no, ni a fer el pregó, ni a actuar per la festa. No, eh? Res, però bueno. Bueno, comencem per Osona. Notícia trista, atenció, roben una piscina d'exposició a les 4 carreteres de Tona. Ostres. La foto es pot veure a la piscina quan encara estava exposada al costat de la carretera. Pels a mi sempre m'ha fotut angúnia, eh? Aquestes piscines buides. No, jo sempre quan penso... Quan passes en cotxe foten angúnia. Ah, sí, sí. Després les omplen d'aigua i et fots allà dintre. Sí. Una ventada, si fa vela, això, sí. I surt volant. I això és pràctic de robar-ho. Vull dir, és fàcil, eh? Bueno, no sé com ho han fet, la veritat. Els que som d'Osona i passem habitualment per la C-17, això ja formava part una mica del paisatge de la comarca, no? Hi ha 3 o 4 coses emblemàtiques. Tu veus la Pasqual, l'esclat de Malla i la piscina aquesta de les 4 carreteres. Doncs... Ostres. I ara l'han fotut, eh? Ara ja no hi és. Aquest paisatge ha canviat perquè algú se la va emportar. La nit de diumenge a dilluns, us preguntareu com es roba una piscina sense que ningú se n'assabenti, no? Sí, perquè no és inflable, eh? No, no, no. No t'ho pots amagar sota la jaqueta. No és emportar-te una llauna de musclos del supermercat. Una tonelada, potser, eh? Estem parlant d'una piscina que feia 6 metres de llarg per 3 metres d'amplada. No? Necessites un camió per emportar-t'ho. Era una piscina d'una empresa de Centelles que feia 5 anys que estava exposada a peu de carretera. Atenció. L'empresa de Centelles no entén com ningú no s'ha adonat del robatori. Ja, sí que ens n'hem adonat, bueno, però a posteriori, diguéssim. Anava a dir... Segur que no l'han venuda, eh? Segur que no l'han venuda i que no hagin passat malament. Els hi balla l'estoc. Estem parlant segurament d'un doble delicte, perquè, a part de robar-la, el més probable és que el que l'hagi agafat se l'instal·li a casa i l'ompli en plena sequera. Per tant, doble delicte, eh? Sí.
Espero que aparegui i la tornin a posar al seu lloc, perquè de veritat que els que passem cada dia per allà hi ha com un buit ara. Hi ha una cosa. Hi ha una tristor. Sí, és com quan, et van treure tu els toros d'Osborne? Sí, senyor, el mateix. El mateix buit. És com, si desaparegués el ninot aquell de Sidamon. Heu passat mai aquell ninot tan lleig? Això, si desapareixés això d'un dia per l'altre... Aquest és molt fort, també. Els de Lleida segur que m'entendran. Hi ha coses que no són especialment boniques, però de veure-les cada dia te les fas teves. Sí. Bueno, està bé de tant en tant que no hi hagi aquestes coses, però escolta, cadascú té els buits que té, jo no m'hi fico... Bueno, la primera decepció era aquesta, sens dubte un atac a l'expedient de la comarca d'Osona, i la segona, segurament encara més greu, ha passat, com us deia, a Cabassers. Atenció. Apedreguen el vàter de Sant Roc. Carai! La imatge... No sabíem que Sant Roc tenia vàter. No sabíem que s'apedregava un vàter. Mira que es poden apedregar coses. Sant Roc és una ermita que hi ha a Cabassers. El vàter, en principi, és per la gent que va a l'ermita, no és per Sant Roc. És el vàter de Sant Roc. O com que el papa té... No era el que utilitzava Sant Roc? No. Llavors té menys transcendència. No han ficat un vàter per si un dia ressuscita el sant i li ve de gust pixar. Bueno, un sant és persona, no? D'aquí deu venir la marca Roca. Mira, no sé, és un acte vandàlic, però té poesia, perquè el vàter potser és de la marca Roca, és de Sant Roc, i precisament l'han destrossat amb un roc. Vull dir que tot té un... No? No sé, pot semblar simplement l'acció d'uns brètols, però potser és art contemporani i no ho sabem apreciar. Maria Montserrat, he anat de ventre i t'he d'explicar una cosa. També. Sí. Les pedres, no? Jo apunta més a brètol, eh? Sí. Estava intentant trobar una explicació més esperançadora, però han sigut uns brètols. És, sens dubte, un acte vandàlic, i el més preocupant és que no és la primera vegada que Cabassers es desperta amb un vàter rebentat. Atenció, això. Fa 5 anys van passar uns fets molt semblants. És tradició. Atenció, del juny del 2019. Uns vàndals fan explotar un vàter dels lavabos de l'aparcament. Això, perdona, això és alguna persona que té problemes per anar al lavabo i li emprenya a trobar-se lavabos a tot arreu. Però estem parlant ja de la banda dels lavabos? Dels vàters de cabell. Hi ha un patró, La banda del cagar, La banda dels vàters. La imatge és impactant, també. Ja diria uns 3 actes denunciables en una sola foto. La primera cosa, evidentment, per denunciar és que algú ha destrossat la tassa. La segona que es pot denunciar és el pintor que va pintar les parets del lavabo de color marró. Jo crec que és el primer lavabo marró que veig a la meva vida. No, segur que no. La brutícia no es veu. La conversa de quin color ho fem, això, Josep? Cardo marrón, que si algú fot el regalo a fora ho dissimularem més bé. Exacte. Home... Però per mi la notícia d'aquest lavabo que acabem de veure és que hi havia paper de vàter, Sí? Això no és fàcil, No és fàcil trobar-lo. No és fàcil de trobar. A més, sempre tendim a fer els lavabos blancs i és molt embrutadís. El marró és molt més sofert, jo els faria marrons tots. Sí, és molt més agradable a la vista, I tant, i tant. Hi havia de roses abans. De color rosa, és veritat. Sí, i blau cel. Les tasses roses. Hòstia, fotien una mica... Era violent, allò. Bueno, sí. I gent que fica la tapa de fusta o acolxada, això fa molt de pàstic. Bueno, sí, o amb pelucilla d'aquella. Bueno, escolta, això a l'hivern... Bueno, llavors estàs fotut per tot això. Sí, he dit que es podien denunciar... Hi havia 3 coses denunciables. Correcte, 3 coses. El pintor, la tassa del vàter, i l'arquitecte que va fer el disseny de l'edifici deixant aquest racó terrible d'un angle mort, fixeu-vos. Té forma de triangle, el lavabo. No sé si estàvem molt creatius el dia que vam fer els plànols, poder. En fi, en aquella ocasió, el 2019, va ser el primer acte vandàlic premeditat contra un vàter a Cabassers, arrencant així la carrera d'aquesta mena de delinqüent de la porcellana, podríem dir-li. Però ha sigut el mateix tio que ha rebentat els 2 vàters? No ho sabem. Tenim alguna senyal? El modus operandi no és exactament el mateix. El vàter que s'ha rebentat aquesta setmana, ho heu vist, era per l'impacte d'un roc, i el del 2019 es va utilitzar una arma una mica més sofisticada. Sembla, diuen... que per dur aquest atac a terme, aquest acte de vandalisme, s'hagi utilitzat algun artefacte pirotècnic de certa potència. Bueno. Un petard, eh? Aviam. No, jo en conec que... Només ho insinuen, però si repassem algunes de les fotos del lloc dels fets, no s'ha de ser tampoc Jessica Fletcher per endevinar-ho. Mireu aquesta foto. Al costat. Aviam. Ha, ha, ha.
Jo no sóc d'agent de Mossos d'Esquadra. Traca pájaro, eh? Sí, sí. Traca pájaro. Clar, clar, la traca pájaro, aquest tros de sobre vermell mític que posa traca pájaro. Vull dir, no costa imaginar què va passar exactament. Sí, sí. No crec que algú encengués una traca dins el vàter simplement per dissimular que tenia una tarda de gasos, diguéssim. Sí, no. Tiraré quatre petardos més. Bueno, com qui en sent un misto, no? Perquè no faci... Perquè no faci pudor, llavors. A més, alguns veïns del poble van sentir l'explosió provinent del lavabo i n'és testimoni un dels grups de WhatsApp més populars entre els veïns. Mireu, conversa entre veïns de Cabassers és això, eh? Què ha sigut l'explosió que s'ha sentit fa pocs minuts? Que no ho saben que està prohibit tirar petards en Alfa 3? N'hi ha un que ja fot merder insinuant que hi ha molts veïns que són curts. Diu, jo faria un pregó diari de recordatori perquè la gent és molt justa, segons com. No, i ningú sospitava exactament que hagués pogut explotar la tassa del vàter de l'aparcament, però llavors ho van veure l'any demà, suposo que es van despertar. Per tant, portem dos vàters rebentats a Cabassers. Esperem que sigui l'últim, eh? Això ho hauríem de seguir. Sí, sí, ho hauríem de seguir perquè no sabem si la banda ha deixat d'actuar. La banda del vàter. La banda del vàter. Encara no. Cuidado. Ens quedem amb aquesta feina d'investigació per si torna a passar. Moltes gràcies. I nosaltres marxem avui, però tornem demà a 8:15 aquí a TV3. Fins demà.